Els materials necessaris són un got de vidre, un llapis, sal, aigua i una cullera. Amb la cullera, aboqueu unes 5 cullerades de sal al got i omplir fins la meitat amb aigua. Barrejar molt bé fins que la sal es dissolgui el més possible. Completar el got amb aigua punxant el llapis dins fins a tocar el fons i veure què passa. El llapis sembla trencar-se, dividint-se en dues parts. Això passa perquè els raigs de llum tenen ara diferents angles de refracció. La part del llapis fora de l'aigua es veurà d'una manera i la que està dins de l'aigua d'una manera diferent, perquè la llum reflexa d'una manera diferent a l'aigua que a l'aire.